Feu consell a gent amb algun llibre, no? Perquè és que si no es pareix que estigui amagat amb wifi, no? Vale. Ara. Ei, mireu este llibre, però si no té l'agulla d'agullent... Ai, no, és de veres. Ei, podríem anar a buscar-la, no? És bona idea. Va. Anem. Per adelantar. Sí, perquè mai trobarem el que volem. Vale. Pues com és distribuït? Jo per a si mateix, si voleu. Jo per ahí baix. Pues jo per ahí. Una cosa, si agafo el telèfon perquè si no... Sí, sí. Vale, adeu. Adeu. Alfonso. Dime. On estàs? Pues estic baixant per la costera del Gallo. Ah, vale, pues jo estic a... La valilla. I Mariluz, saps on està? Pues no ho sé. Ai, mira! Ah, sí, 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 vale, ara vaig. Ei, estava buscant-vos. Heu trobat alguna cosa? Jo no. Jo tampoc. Pues vols seguir, no? Anem? Perdona, Núria, t'has vist per ací alguna agulla o algo? És que no la trobem. No, jo si no crec que tinga res com a una agulla, no crec que us pugui servir res. Vale. Val, pues moltes gràcies. Vale, adeu. No crec, que és el que estava preocupat. Què li passarà? Ni idea. Mira, allí està. Alfonso! Hola. Hola, xiques. Hola. Què em passa? Pues mira, que no sé què em passa a la bici, que he perdut una altra volta. Altra vegada? És la quarta. Alfonso, per l'amor de Déu, però si hi ha una agulla... Sabeu què és això? Què? L'agulla de l'escut d'agullent perduda! És veritat! Misteri resolt! Jo gasos 5.